És molt fàcil agregar un coautor a una nova contribució del Fòrum de Coneixement. Podem fer-ho de dues formes, afegint un coautor a una nova contribució o rescatant una contribució ja existent. Per afegir un coautor a la nova contribució, cal clicar al llapis, que està situat a la barra lateral esquerra. S'obre la finestra i cliquem a Autors. Apareix un quadre on estan tots els membres de la comunitat. Seleccionem el que ens interessa i fent un clic a la fletxa el coautor quedarà afegit. Aleshores, podem continuar fent la contribució. Tanquem la finestra. Si volem afegir un coautor a una contribució ja existent, cal seleccionar la contribució. Per fer modificacions a la contribució, cliquem al botó Edit, situat a la dreta de la finestra. S'obre una finestra nova. Tornem a seleccionar autors i fem el mateix procés que abans. Tanquem finestres. Ara tornem de nou a la contribució per comprovar si hem afegit correctament els autors. Fem doble clic i una vegada oberta cliquem a Autors i veurem el llistat de coautors.